Lletra a Quima Jaume. Molt estimada poeta Quima Jaume i com a íntima. No et puc escriure la joia de no dir que m'amarà com en sec quan em comunicaren que havia guanyat el premi de Quedaqués que du el teu nom. La feta era un prodigi i una festa. Un prodigi perquè arribava com una aparició sobtada en uns temps difícils que em va deixar transfigurat. Festa perquè m'omplia d'una satisfacció, d'un gaudi, d'una felicitat tan alegre com inesperada. Les paraules fervoroses i entusiastes dels membres del jurat que em felicitaven per la meva trajectòria literària per un cantó i pel meu activisme cultural civil per l'altre, estaven plenes d'humanitat i catalanitat, dues qualitats essencials i fonamentals d'aquest Quedaqués que tu visqueres i estimares. Un espai local bellíssim carregat de cultura que irradia una potència mundial de civilització. Vaig tornar a saber allò que ja sabem però que de vegades oblidam. L'estimada cultura catalana per la qual tu i jo hem lluitat tant és això, una forma de veure i viure el món ben ultralocal. Els països catalans som una minoria europea que teny una energia universal. El poeta mestre Joan Alcover ja ens ho deia fa més de 100 anys. Voleu triomfar fora de Catalunya, siau catalans. Voleu ser universals, conservau l'aire de família. Aquest aire de família és el que trobava en aquest guardó, Quima Jaume, que du el teu nom, el signe identificatiu de la plena identitat nacional, l'encuny de la nació catalana. Quima desconeguda i pròxima, t'he cercat arreu, t'he llegit i rellegit, t'he pensat, t'he vist, t'he escoltat, t'he fet un poc meva, t'he començat a estimar dins aquell temps privilegiat i tendríssim del principi d'una coneixença, de l'amistat abans de l'amistat. T'he sentit a prop, una fraternal presència poètica, una fraternal presència humana. Quina meravella que els teus versos enduguin amb intensitat tot el teu ésser i tot el teu viure. Ens uneix, lluminosa Quima, el classicisme d'aquest mar mediterrani on passàrem des del naixement a tota l'existència bressolats pel seu bategar remorós i fonamentats per les forces tel·lúriques. Ens uneixen un pares pescadors, el teu, Quima, que era del mallorquí Port d'Alcúdia, que ens ensenyaren arts de pesca i de viure. Ens uneix un amor apassionat a la llengua catalana, a les paraules estimades en les quals vestim una poesia ben volgudament comunicativa, creativa i musiquera, amb voluntat d'adoració, que conta i canta els records fundadors de la infantesa, el diàleg inacabable amb la natura, l'ànsia i l'enyor d'un absolut tocat d'etern, l'adoració per la música, un vitalisme d'arrel i aquest tema infinit i ben clàssic del pas del temps. Aquest temps comptat tan humà i tan fràgil que ens fa i ens desfà sempre seguit. Amiga Quima, et sent dins el mar d'aquest Quedaqués teu, tan estimat, tan viscut, tan cantat, quan llegeixes paraules alades. Jo entenc la poesia com un capbussar-se dins l'ànima humana i les seves imatges interiors. Amb aquest procés recuperes els records de l'oblit, et comuniques a través de la paraula i et serveix per conèixer-te millor. En tot, considero la meva poesia com molt comunicativa. M'agrada que digui alguna cosa a qui la llegeix. Amiga Quima, la teva petja escrita em mostra que has viscut la vida pròpia com un desxiframent continu. Els teus versos hi ha l'alè i la joia que caça al vol l'infinit de l'instant. Amiga Quima, excites en l'ànima del lector moltes sensacions al mateix temps. Ets lletra de sensorialitat viva. Amiga Quima, has embolicat i desembolicat la mà de Quedaqués entre els teus dits plens de salabror perquè amarassin la teva escritura dels ressons de la sal de la terra, en diccions clares i vibrants, precises i exactes. Amiga Quima, som davant el mar que ens confegeix vestits dels variats colors que tu tan bé saps. Imagina el cap de Formentor i el Puig Major mallorquins que es nuen amb el cap de Creus i el massís de Pení, de Quedaqués.
Escolt el vaivé de les ones besant la platja, en l'etern començar sense fallença, que m'has musicat tant de cops. I sé com tu que ni un dia s'escola sense que haguem viscut una transfiguració. I canta en tu a tots els vents del món l'eficàcia salvadora del llenguatge poètic que s'aixeca damunt la pandèmia, la barbària, la vulgaritat, el caos, la immoralitat i la ignorància que ens volen anorrear. Amiga Quima, t'escric a l'alba densa a la vora del silenci del mar. Alça el cap vers el cel quan es mostra en dit de rosa l'aurora. Només queda una estrella en tot solada i la mir molt de temps i et sé allà, sencera, amb valor de marinada, dins l'instant etern.